didn't recognize me because of the red arm. Look who it is. Did you see who... Problemas continúan sin hallarse solución. Nuestras vidas se consumen, el cerebro se destruye, nuestros cuerpos caen rendidos como una maldición. El pasado ha pasado y por él nada hay que hacer. El presente es un fracaso, que el futuro no se ve. La mentira es la que manda, la que causa sensación. La verdad es aburrida, puta frustración. Prefiero morir como un cobarde que vivir cobardemente. Nuestras vidas se consumen, cerebros se destruyen, nuestros cuerpos caen rendidos como una maldición. Causando hábito, miedo a morir. Ya estás muerto y ya estáis muertos. Ya estás muerto, ya estás muerto, ya estáis muertos. Hòstia, què fots tu per aquí? Suposo que el mateix que tu. El convidat del dia, no? Es podria dir així. Ens assentem o què? Avui per sortir de casa he utilitzat una tècnica ancestral. O sigui, el dormitori de ma mare està al costat de la porta d'entrada. I llavors sempre que passo per allà en plena la nit per beure aigua o alguna cosa, la tia es desperta perquè sempre em sent. I després per sortir, el que faig quan no vull que em senti és posar-me aquests mitjons. Són més gruixuts que els normals i posar-me... I bueno, i llavors imagina't a mi allà a les 11 de la matinada amb aquests crocs i aquests mitjons, amb el pit i la boca i el mòbil a l'altra mà així, i bueno, he aconseguit sortir, però m'ha anat de poc. Vaya personatge t'has fet. Jo, senzillament, he sortit per la porta. Ens movem o què? I em vols dar? No sé, però que em circuli la sang. És tan terriblement lleig, Sabadell. És tan lleig que a mi fins i tot em sembla maco. Home, bàcul, que se't diu bàcul, jo no tinc associat el concepte de bàcul a polígons industrials i cases abandonades. Potser tindria el seu encara blanc i negre. I què? Ha passat alguna interessant a l'Insti? No, bueno, m'he après que són els cefalopodres. No tinc ni puta idea de què són els cefalopodres. Pots ir tranquil·lament sense saber-ho. Què, com va? Sense pena ni glòria, com sempre. Demà ja tornes a l'Insti?
Sí, suposo. Què t'haries? Mal de cap, ja saps. Podries haver liat perfectament, no? Sí, bueno, però ja saps. Per estudiar el complement del règim i saber quan va néixer Machado, per això em quedo a casa. Crec que a ningú li interessa el complemento de régimen verbal. Per això tothom s'hauria de quedar a casa. No ho crec. Què no creus? Que resignar-se sigui la solució. Si et quedes al sofà de casa teva mirant telebasura, no canviarà moltes coses. I què creus que hauríem de fer? Jo no tinc idea. Pues jo crec que no canviarem res, fem el que fem. És la crua realitat. Prefereixo quedar-me a casa mirant telebasura que no pas intentant canviar una cosa que mai podrà ser. Bueno, no ens discutirem per això. Som-hi. Espero que tu continuïs passant igual de bé llarg la teva vida. Espero que en algun moment de la vida t'ho passis bé. Vinga, Adéu. Kind of table like a virgin's about. It's all about a girl who digs a guy with a big dick. The entire song. It's a metaphor for big dicks. No, it ain't. It's about a girl who's very vulnerable. She's been fucked over a few times, and then she meets a guy. Whoa. Time out, Green. Oh. No, that... Toby, who the fuck is Toby? Like a Virgin's not about some sensitive girl who meets a nice fella. That's what True Blue's about. No, granted, no argument about that. What's True Blue? Oh, you ain't heard True Blue, so take acid from that. I don't even follow that type of pop shit. You've never heard True Blue. Yeah, so you saying heard it. You know, what I asked is how's it go? Speaking of being the world's biggest Madonna. Personally, I can do without her. I used to like her early stuff, Borderline. She got out with that pop punk preacher. Families, doesn't somebody want to be wanted? Followed by Edison lighthouses, love grows where my rosemary goes. As K. Billy's super sound of the 70s weekend just keeps on trucking. Drop the fucking gun, buddy! Put the gun down! Don't do it! Drop the gun, man! Don't drop the gun! Drop the fucking gun! Get the fucking gun away! Together on the sand. Together on the sand, we walked hand in hand.
on the beachfront. She smiled at me as she tightly held my hand. I had my fingers up her country music Vols? played on the Sí, radio, merci. so I turned it off. We walked down to the water as she grabbed onto my hunger. A wave swept us away. Quina és l'estrella polar? Diuen que és la que brilla més. Deu ser aquella, no? És un avió. Ah, sí? Sí, es mou. Hòstia, és veritat, es mou. Llavors, quina és la polar? Tu saps quina és l'estrella polar? Ni idea. Al meu germà li encanten les estrelles. A l'habitació té un mapa d'aquells on fiquen totes les constel·lacions i aquelles merdes. És que ell creu en l'horòscop, saps? No sé, sempre el mira. I moltes vegades té raó. No sé, jo penso que si la lluna controla el mar, potser les estrelles tenen alguna cosa a veure amb nosaltres, no? Tu mires l'horòscop? No. No hi creus? No. Només sé que sóc ben fet. Jo soc Virgo. Vols un altre? Sí, sisplau. Nice. No tinc ni idea de quina hora és. Saps el que m'encanta? El que t'encanta. L'imprecís que és el temps. Cada vegada que ens despertem, mirem l'hora. Cada vegada que anem a dormir, mirem l'hora. Però en realitat, l'hora no existeix. Nosaltres mateixos ens inventem una hora. I estem al 2017 perquè fa 2017 anys va néixer un tio que es deia Jesús, que no sé què, que no sé quantos. I en canvi, a Xina tenen un calendari totalment diferent per no sé quina altra raó. En canvi, els musulmans Són les 4:45. veig que no estàs molt animada. Per cert, com et dius? Júlia. T'estàs quedant amb mi, oi? És una broma? No. Les bromes fan gràcia i jo no li veig la gràcia, això de que em digui Júlia. No, jo també em dic Júlia, Júlia. Quina coincidència. Per què estàs deprimida, Júlia? No estic deprimida. Simplement no em prenc la vida amb tant entusiasme. Júlia, a mi no m'enganyes, a tu et passa alguna cosa. No, no m'ha passat res. Potser el problema és que no t'ha passat res. Potser ho podríem dir així. No sé. Jo crec que les persones simplement sempre volen més. Volem les coses que no tenim, que són inaccessibles, saps? Impossible. I quan les tenim, ja no les volem. Què no saps, Júlia? No sé res. No sé ni el que sento ni el que faig. No sé el que faré ni el que sentiré. Simplement em vaig deixar fer. Segueixo aquella línia habitual de la vida. No sé. Jo l'únic que sé és que vull anar al Petrós. Vols? Sí, sisplau. Merci. Júlia. De res, Júlia.
Via, via, vieni via di qui. Niente più ti lega a questi luoghi, neanche questi fiori azzurri. Via, via, neanche questo tempo grigio, pieno di musiche